Però el problema és que quan el balon també s'hi parem, no li centra el balon, no. Tu queda't amb el teu. Si trenca, ja tinc dos tiros i te'l poden parar. No es pensis entrar, però no es quedeu parats. Ha hagut una volta que el Crespo arriba així i s'apara. L'altre, hòstia, quan talla la pressió d'ells, seguim atacant. Que puc jugar amb l'atac. Que no, ataca i torna i m'espere. Corte, corte, Rosal. Bien. ¡Crespo! Son dos aquí. Mira, Bien. Óscar, Crespo, Marcos, Estefan, Jairo, Javi, Luis, Adrián, Salvador, Néstor, Juan, Carlos i Rodri. I el seu entrenador, Alberto Aureola. Este equip enguany ha sigut campió de la Lliga Perdó. Subcampió de la Lliga Valenciana. Bueno, ahí viene una copa. Portem 3 dies a la setmana entrenant, el dissabte jugant, decidir donar un premi a 2 jugadors, pues és un poc difícil. Però bueno, jo crec que per a mi, la millor rivalitat és Lluís.
és una alegria ajuntar-nos avui i a dir que així tenim el passat, el present i el futur del nostre esport. M'agradaria un aplaudiment per a tota la gent que ha jugat a bàsquet en alguna volta de la nostra